acostem a... Deixem-nos a grans aventures, si voleu. Deixem-nos ara de grans inversions, eh? Atenció, eh? La Nacional 2, evidentment, que el tros que està aixecat s'ha d'acabar d'una vegada perquè és vergonyós, és evident. Ara, deixem-ho, perquè ja tenim una gran via que connecta amb Europa, que es diu AP7. Rescatem algun viatge, com hem fet en les Rodalies de Girona, per exemple, a Figueres. Escolteu-me, aquesta empresa concessionària la té més que amortitzada, aquesta autopista. I encara hi estem fent exempcions fiscals locals. Podem perfectament rescatar un tros de P7 sense necessitat d'invertir enormement en desdoblar el tros que ens falta. Acabem aquest tros que ha començat d'una vegada i dediquem-nos a allò que li fa falta a la gent. A la gent per bellugar-se. No només a les mercaderies per atrevessar. Ja ens farem, dediquem-nos després al corredor ferroviari i mercaderies que ens interessarà.